Molt bona tarda a tots i a totes, jo sóc la Núriel i avui us porto un podcast molt especial. Avui tenim el meu company Xavier Huete i avui parlarem del Carnaval. Ja buscarem un títol perquè serà una conversa així, un nou Safareig Edition. I doncs bé, comencem. Voldria començar aquest podcast. Primer, Huete, presenta't. Hola, què tal? Tenia moltes ganes, Em fa molta il·lusió això de fer un podcast i la veritat, i amb tu ja és, jo què sé, començar per la porta grande. Així que, al lío. Doncs bé, jo et voldria fer una pregunta primer i voldria que em diguessis què és per tu el Carnaval o què sents per Carnaval. Què és per mi el Carnaval? El Carnaval és la setmana. O sigui, bueno, és la setmana i també les prèvies, però és la setmana. O sigui, és locura, és treure el freno de mà, jo crec. Seria el resum. O sigui, i ho és tot. O sigui, és que és perdre la vergonya dintre de tot el calendari cultural que tenim a Sitges, que no és poc. Perdó. És que el Carnaval és allò que dius, vinga, mente libre i a volar. I tant. Sí, després de tanta preparació prèvia, molts nervis, algunes colles des del mes d'agost, que comencen a preparar les disfresses, tota la feina, doncs quan arriba la setmana és com em deslliuro de tot i ja puc disfrutar, ja ho tinc tot preparat, perquè realment es passen molts nervis preparant-ho tot, perquè val a dir que jo i el Huete participem activament en el Carnaval, cadascú en una colla diferent, i bé, i sabem el que és, el Huete potser una mica més que jo, el tema dels nervis previs, la preparació i tot això. Al final tu també estàs fins les celles ficada, o sigui que... I escolta, i per tu, perquè aquí m'he mullat jo, però per tu què és el Carnaval? Per mi el Carnaval és com una setmana que pots fer el que et doni la gana, que no has de donar explicacions de res, sempre i quan respectem a tothom, però ja m'entens què vull dir. És una setmana que m'ho vaig a passar bé, no hi haurà res que m'amargui la setmana, esperes cada dia amb l'ànsia de que arribi i quan s'està acabant el dia ja vas comptant que queda un dia menys del Carnaval i que t'hauràs d'esperar fins l'any que ve. En aquest cas, doncs, no sabem fins quan, però sí, quan s'acaba el Carnaval estàs trist i quan comença estàs molt content i no vols que s'acabi. I jo descriuria el Carnaval en els nervis que passo quan estic el dimecres de Cendra escoltant el testament, com si diguéssim, i sempre penso, ojalà ara aquest que està aquí digués i una setmana més de Carnaval, però jo sé que això és el que s'ho viu jo des que soc petita. T'imagines que ara diu que una setmana més? Perquè, clar, quan ets petit t'imagines que ara mateix el Carnestoltes és l'alcalde. I llavors és com pot fer el que vulgui, però jo crec que això mai passarà. Doncs saps que a mi també em passava això de petit? O sigui, en plan de que, a més, com hi havia Carnestoltes, que era allò que els veies que hi havia alguns que sí, que ja es presentaven el dimecres de Cendra, caput. Però sí que hi havia d'altres que estaven allí mig tal, i jo pensava, imagina't que es reanimen i que la cosa segueix, saps? O sigui, imagina't ja celebradors des de petits, saps? Ja, no, de celebrar hem celebrat sempre. Jo inclús quan era molt petita no volia anar perquè plorava, em feia pena, jo pensava que es moria de veritat. Saps? O sigui, jo recordo de dir, no, m'enterro, clar, perquè t'ho fiquen tot així, però després ja és com, et fa pena perquè tens ressaca, estàs fatal i a sobre el dia següent a treballar i és com que surts de la bombolla aquesta de és Carnaval i ja està. Jo em despedeixo de mons pares dijous gras i ja vindré. Una mica com festa major, però festa major són 2 dies, Carnaval és com una setmana. Jo sempre dic que la diferència és que per festa major has de ser una mica més responsable i per Carnaval, doncs, com diu la dita, tot s'hi val. Doncs bé, el que volíem fer amb el podcast era parlar una mica d'alguns temes de Carnaval i el que hem decidit és fer-ho així una mica cronològicament. Llavors començarem per l'elecció del Carnestoltes i la Reina i volíem parlar una mica sobre aquest tema. Si vols, Huete, començo jo. Jo penso que el tarannà està molt bé, de l'elecció del Carnestoltes, però penso que hi manquen algunes coses. Com alguns sabeu, al principi de tot era una simple presentació amb un PowerPoint o qualsevol cosa explicant la teva idea de com prepararies els pressupostos,
realment podies presentar el que volguessis, que després tu acabes fent el que volguis, perquè és algo que és secret, no? O sigui, és un secret que es manté fins dijous gras, que es destapa doncs, tota la feina feta durant els mesos. I jo crec que ara les coses han canviat i la presentació o l'elecció del Carnestoltes ha passat a ser un show, i de totes les colles que es presenten doncs fan un mini show com per demostrar el potencial que tenen, perquè és veritat que any rere any han millorat molt els temes de tant arribos i disfresses, i cada vegada està més difícil i cada vegada les idees doncs, estan més agafades. I jo crec que ara a l'elecció és més com demostrar qui té més, com si diguéssim, valors artístics, no? O idees per portar a terme doncs, la figura del Carnestoltes i de la reina, també. No ens oblidem mai que també hi ha una figura que és la reina, que també és important. Tu què en penses? Sí, va una mica per lo que dius tu. Jo, al final, crec que és un problema que ens hem creat nosaltres mateixos, no? O sigui, de fet, si tirem com 5 anys enrere, bueno, 5 anys ara potser ja no, potser ja en fa 10, s'havia de buscar per tot arreu una colla que volgués representar el personatge, els personatges. Què passa? Que ha arribat a un punt en què hi ha una competència. O sigui, hi ha són una mitja de 3, 4, 5 colles que volen presentar-se a representar el personatge, que això és guai perquè demostra que hi ha interès per fer-ho i, clar, a partir d'aquí és quan es crea aquesta necessitat de voler ficar-li un plus a la presentació. Maldito el moment en què es va decidir de fer-ho, perquè llavors la cosa, clar, és ja no puc fer menys que l'any passat, he d'anar a fer més, perquè si no, serà com, bueno, clar, què faran els altres? Jo crec que realment ens hem ficat al pou. O sigui, i per això estic d'acord amb el que dius tu, que potser s'hauria de replantejar, potser s'hauria de fer més pes a el que és tots els aspectes tècnics, a tot el que és la preparació prèvia, perquè sí que potser sembla que s'està donant més importància ara al directe aquell, al moment de la presentació, al crear espectacularitat en aquell moment, i al final, siguem sincers, els dossiers que potser es presenten quasi són còpia i pega de tots entre tots. Potser gent que s'està presentant a la mateixa presentació han utilitzat el mateix dossier de referència d'una altra colla. O sigui, llavors, clar, em sembla... O sigui, estic molt d'acord amb això que dius, que potser s'hauria de fer un peron. Ja potser ens estem tirant les primeres pedres, en el primer tema. Ojo, Bueno, no passa res, hem vingut a això, o sigui... Ui, les que queden, no? Farem un espigó i tot. No, és que és això. Sí. Estic d'acord amb això de fer ja no un reset, perquè jo crec que també l'espectacle ha d'estar. Al final també és divertit, que les colles mostrin una mica... Crec que és una eina molt bona, que mostrin una mica què oferiran la setmana, però bueno, potser s'ha de tornar una mica a donar pes real a tot el valor tècnic i tot això. No, exacte, i jo al final sento comentaris de uf, aquesta colla ha deixat el llistó molt alt, aviam qui ho farà l'any que ve. Aviam, cadascú, cada colla, jo crec que hauria de tenir l'oportunitat de representar els personatges sempre i quan la colla estigui disposada a donar el màxim d'ells mateixos. I òbviament que hi ha colles que ho faran millor que altres, i sobretot perquè l'opinió de cada persona és diferent i cadascú té el seu Carnestoltes preferit i aquestes coses, però jo no crec que es basi en la cosa de llistons, sinó al final és cada colla que pot oferir i que ofereixi el màxim d'ells mateixos, perquè cada vegada que hi ha un Carnestoltes n'hi ha 3 colles que no han pogut fer el Carnestoltes. O sigui, al final és com ja una mica com respecte a dir, bueno, he guanyat entre aquestes colles, vaig a donar el màxim de mi. I jo crec que això continua estant-hi, però és el que diem, que a vegades a l'hora de l'elecció hauria de ser una mica més, no sé, centrar-nos en altres temes i no tant en el show que es fa en el directe. I crec també que seria sa que la colla prepari la seva presentació sense... Vale que al final sí que, òbviament, competeixes i t'enteres de quines altres colles es presentaran i és inevitable dir, hòstia, perdó, un altre cop, anem a fer-ho millor perquè volem guanyar. Això és inevitable. Però al final també crec que és superimportant que tu et centris amb la teva colla, amb les capacitats que tens en crear un bon equip i dir, a por todas i que passi el que passi. I si no és aquest any, serà l'altre. I si no, l'altre. I si no, l'altre. I ja està. I algun dia ho és.
No, jo ho puc comparar molt amb pinces en el moment del pubillatge, no? O sigui, al final és un cop a la vida que et passa. Et pot passar més vegades, sí, però és un cop a la vida que dius haig de donar el màxim de mi perquè m'ho passaré molt bé i és una oportunitat de dir, no sé, jo, per exemple, a mi m'encantaria, no he fet mai un carnestoltes a la meva vida i m'agradaria molt fer-lo, saps? Llavors, doncs, jo crec que és, bueno, exprimir-te al màxim i donar-ho al màxim i sobretot fer-ho en un moment que tu puguis fer-ho, que la teva vida personal també t'ho permeti. I bé, passant ja al tema de l'acció, sí, ens fiquem ja a Dijous Gras. Dijous Gras, doncs, hi ha diferents actes, no? Durant tot el Dijous Gras tenim les xatonades de les entitats, tenim... tenim l'arribo de Sa Majestat, normalment, a vegades el de la Reina, a vegades el de la Reina es fa alguns dies abans, ara també s'ha agafat aquest tarannà de fer-ho una setmana abans, però bueno, estem amb el mateix. A l'hora dels arribos i tot això, doncs, cadascú intenta també donar el màxim de si mateix, però a vegades doncs, també hi ha mancances o coses a millorar. I jo penso que bueno, Dijous Gras té aquella essència de dir arriba el Carnaval i un arribo no et pot decepcionar perquè ja comences el Carnaval amb el peu. No sé què en penses tu. Sí, és que a més tot són coses que ens les hem creat nosaltres, perquè ara jo no ho havia pensat mai i ara fent aquestes reflexions, o sigui, és que és veritat, o sigui, som nosaltres mateixos que estem dient, o sigui, que ens diem, i a més és allò, que ens veiem pel carrer, ui, és que un bon arribo és un bon carnaval, saps? O sigui, dius, a veure... És que ens hem tornat tots una mica tresines, és a dir, jo he anat a vegades amb intencions de dir, aviam què fotran aquests, i al final és com, bueno, o sigui, faran el que hagin pogut fer, o sigui, tampoc et pots esperar que vagis a veure, no sé, el Cirque du Soleil, m'entens? Clar. Bueno, i que a més que al final, ostres, que cada colla li ha ficat les seves ganes, ha creat el seu món, ha estat quants mesos? 8, 9, 7 mesos treballant cada dia i al final dius, doncs ha sortit el que ha sortit. I òbviament, i també és un altre topicazo, però parlaran bé, parlaran malament, sempre parlaran bé i malament. Per tant, ja està. I jo crec que també és important que aquella setmana tu estiguis amb tu mateix i el que diguin els altres, o sigui, és que t'ha de ser absolutament igual. Exacte. No, òbviament. Tu què ets més? D'arribo a la fregata, arribo alternatiu, arribo pel carrer? Uau. A veure, a mi els arribos a la fregata m'agraden molt, però perquè em recorden els arribos de Paperets Club, que per mi són una mica els creadors d'un estàndard, entre cometes, d'arribo que a mi em va omplir tota la infantesa. O sigui, clar, jo de petit, no? O sigui, els arribos de Paperets són els arribos de Paperets. Però he de dir que, no sé, hem vist alternatives i, per exemple, el que va fer Xispunt de fer el recorregut pel poble, donar-li molta més potència a la teatralitat i tot això, a mi això em va semblar fantàstic. O sigui, va ser espectacular. Exacte. A mi em va agradar molt el de Xispunt també, el de la Reina, que van fer l'arribada allà a l'estació i hi havia un recorregut i la Reina sortia allà des d'un edifici del cap de la vila. Jo penso que està molt bé, però, clar, és la Reina. I la Reina pot fer l'arribo un dissabte on la gent sí que pot anar-hi perquè no treballen i tal, però clar, Dijous Gras tothom sap que a les 6 de la tarda, 7 de la tarda és a l'arribo. Clar, si tu et fiques a fer un arribo pel carrer, és diferent de fer un dissabte al matí, saps el que et vull dir? Llavors, clar, cadascú juga el que pot jugar. Però a mi també m'agrada molt el tema aquest el de la Reina era com molt dinàmic, que a cada cantonada et trobaves alguna cosa diferent, que no et podies perdre detall, perquè si no miraves a un balcó i et perdies, i també està molt bé perquè era molt més, així, dinàmic i entretingut. Perquè també et dic, els de la fregata, 1 hora ja esperant, amb tot el fred que fa, ho fas perquè és l'arribo i ho has de fer, i si te'l perds també et mors de ganes d'anar-hi. Però aquell, el del dissabte al matí, a mi em va agradar molt, també. Sí, i tens raó amb una cosa que has dit, que també és important, jo crec, i això és aplicable a totes les festes d'aquest poble, i més ara, en època Covid, no pots agafar i fer un espectacle en el que no
donis accés a tota la gent. O sigui, al final, jo crec que s'ha de ser molt conscient de que quan tu crees un acte, estàs fent un acte per l'Ajuntament que està representant un municipi. Per tant, tota la gent de Sitges ha de poder accedir a aquest espectacle. Exacte. Llavors, jo crec que això és un punt base i també crec que és un problema a l'hora d'escollir un espai, no? Per tant, la Fragata potser seria dels llocs cèntrics més ampli, on pot cabre més gent, no? Fer el tema recorregut també està guai perquè fas no sé quants passes i al final també ho acaba veient molta gent, però crec que això és un tema i també, ara, perdona que em desviï, però, per exemple, en temes de o festa major o altres festes, que hi ha altres pobles que han fet això de balls parlats, posem 200 cadires i 200 entrades. Doncs aquelles 200 persones podran veure els balls parlats. Ostres, en un poble, a Sitges som 29.000, potser ja som més. Sí. No? Doncs, ostres, que al final que es pugui gaudir tothom. Per tant, jo soc de la Fragata. Tu? Jo també sóc de la Fragata. A mi l'estampa amb la punta al darrere, quan ja surt el Carnestoltes, que sempre hi ha una mica de foc artificial i olores allà a la pólvora, que també ens agrada, i ja són els Sitges Carnaval, se m'està ficant la pell de gallina, és el millor, o sigui, és el millor ja, i te'n vas a la xatonada i aquell dia ja ha començat el Carnaval, per molt que divendres treballis, és que ja és igual. Sí, crec que ens ha importat poc, no?, que els divendres treballéssim. Sí, perquè és curiós, perquè realment les xatonades no és vaig a menjar xató i me'n vaig. Jo què sé, la que he viscut més jo doncs ha sigut la xatonada de l'agrupació, no? I vas allà i és una festa, o sigui, estàs fins les 3 del matí i si no t'enganxes després i t'acabes a la del retiro a fer 4 copes més. I el dia següent es treballa, o sigui, el divendres sí, hi ha actes, que ara en parlarem, però bueno, no sé. És un dia laborable i sortim tots com si no hi hagués demà. A veure, desenganyem-nos que... Sí. Vale, ja anem a dir. Sí. No, que desenganyem-nos que també molts de nosaltres el que fem és invertir els nostres dies de festa a agafar-nos festa durant aquella setmana. O sigui, de fet, aquest any, que en teoria no hi haurà res, hi ha gent que ja m'ha dit, jo m'he agafat divendres de festa i dilluns també, pel que pugui passar. Per si de cas, Per si de cas s'acaba el Covid en 2 dies, obrim l'armari i anem de fardo tots, Exacte. Molt bé. No, sí, això també és veritat, I utilitzem els nostres dies de festes per les festes del poble. Així estem, que no sortim, I amb aigua calenta. Com heu pogut comprovar, el podcast no s'acaba aquí, però el capítol d'avui sí. Això vol dir que tindreu la segona part del podcast durant aquesta setmana del Carnaval, ja que aquesta setmana serà especial i hi haurà 2 podcasts per la setmana de Carnaval. Espero que us estigui agradant molt, espero que espereu la segona part i ja sabeu, em podeu donar like a l'Instagram, em podeu seguir a totes les meves xarxes socials per no perdre-us cap novetat i fins aquí un petó i fins a segona part.